Distincions de turisme de qualitat, aquest cop a parcs naturals. La Comissió Europea ha acreditat avui el Parc Natural del Montsant i el del Montgrí, les Medes i el Baix Ter amb la Carta Europea de Turisme Sostenible. Ja la disposen el Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, el Parc Natural del Montseny, el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac i el Parc Natural del Delta de l'Ebre. A Brussel·les s'han lliurat aquest matí les acreditacions als responsables dels dos parcs. Per aconseguir aquest reconeixement, els parcs i els diferents agents públics i privats que treballen pel turisme en aquestes zones s'han hagut de comprometre a complir amb una metodologia europea basada en criteris de sostenibilitat. Un país petit com és el nostre contribueix també des d'aquesta escala europea a una enorme diversitat i és ben diferent allò que podem posar damunt de la taula des del punt de vista mediambiental i també turístic i mediambiental pel que fa doncs, això, a paisatges tan diferents, tan diversos, tan plurals en un territori tan relativament petit. La Reserva Marina de les Medes és l'emblema del Parc Natural del Montgrí, les Illes Medes i el Baix Ter, i el principal reclam d'aquest espai. Però de les 8.000 hectàrees del parc, el 80% són terrestres. És per això que es vol aprofitar l'acreditació de la Carta Europea del Turisme Sostenible per atraure més turisme de natura. L'acció més immediata després del reconeixement serà de cara a la nova temporada d'estiu, quan els 8 municipis que formen part del parc es promocionin tots a l'una per promoure el turisme durant tot l'any. Buscant noves oportunitats fora de temporada que et permetran que les empreses que aposten per aquest allargament de la temporada tinguin algun canal més de venda per ells. La vinya i el paisatge marquen l'esperit del Priorat. El Parc Natural de la Serra de Montsant n'ocupa més de 9.000 hectàrees. L'obtenció de la carta és una eina que ha d'ajudar a preservar-ne el patrimoni natural i cultural. Nosaltres estem vivint en un entorn que és fràgil i que hem de ser molt curosos a l'hora de gestionar. Llavors el que volem és que hi hagi un turisme que sigui sostenible. I el que és sostenible és que el nostre territori, el nostre paisatge tingui la càrrega de visitants que sigui adequada per poder mantenir els valors que ja té. La carta és un projecte de comarca en què s'involucren tant el sector públic com el privat. Els establiments turístics que s'hi sumin han de presentar un pla amb les accions que emprenen per fer més sostenible el negoci.